Què tal, com esteu? Que comenci la Castanyada Zombi! Xavi? Que això no és. Para. Prou. No paris! Si guardi que és un vídeo per... Ai, MacGyver! On és el MacGyver? Ara sí, que comenci la Castanyada Zombi! Per què estàs rient? Per què riu? Perquè la gent es pensava que era el Tibidabo. Riure de nervis. Per favor, que som menors, Mireu, aquesta noia anys després va fitxar pel Madrid sota el nom de McManaman. Podrías haberte quedado en casa. ¿Quieres dejarme en paz, idiota? El guanyador, ho han descrit, tu has dit molt bé, perquè descriu molt bé el procés. Guanyador de moment, perquè potser ho impugna al Tribunal Constitucional, també pot ser, sí. Però el guanyador és el senyor del Dead Pen Dance. Molt bé. Ja heu vist que tot això estava molt ben preparat i assajat. La qüestió és que ells s'han mirat PortAventura, enhorabona, Biel. I ara, si ens feu un favor, estar-vos quiets un momentet més, que farem allò tan divertit que fa Manu Chao i tots aquests, i tots aquests cantants que es fan una foto i que sortiu darrere. Us amunt una mica d'àrea! La segona hora, amb Quim Morales. De dilluns a divendres, d'1 a 2 del migdia, a RAC1.